Bé, Alicia canvia el seu país de les meravelles pel món digital. Avui entrem en la nova versió que han imaginat les companyies valencianes Marea Danza i La Teta Calva. Des del flamenc, ¿Dónde está Alicia? És una producció de l'Escalante que es presenta demà al Teatre Principal de València. Esta Alicia té mòbil i, com la majoria, està hiperconnectada. Així el món oníric al qual cau està farcit de gats que la sedueixen per a clicar o de rellotges que recorden el temps que vola davant de les pantalles. Esa mano es un móvil, es una tablet, es un ordenador, es algo que hace que nos centremos en una cosa durante horas y horas y reclamamos el levanta la mirada y mira a tu alrededor, que te estás perdiendo muchas cosas. Teníamos ganas de reinterpretar un clásico y Alicia es un personaje con una fuerza simbólica increíble y además hemos encontrado en ella la oportunidad de trasladar una preocupación com és l'ús abusiu de les pantalles. Des del flamenc i dins d'un món de colors saturats, Marea Danza reinterpreta escenes i personatges tan mítics com la Reina de Cors, que així és una influenciadora i la seva vara de comandament l'ha canviat per un anell de llum per a fer-se selfies. Los espectáculos para público familiar no deben estar completamente mascados, hilados con una estructura lineal. Intentamos que sea algo que quizás conocen y entonces a partir de ahí transformarla, reconstruirla. Porten tota una icona literària a l'actualitat i sense perdre el compàs. Demà estrena al Principal de València i al setembre Alicia eixirà de gira per les nostres comarques.